Está muy lejos, no llego hasta. També ha donat la sensació que el Sabadell ha tingut bons minuts per l'inici de la segona meitat. Hi ha hagut minuts per l'inici del partit pels dos equips, no? Sí, crec que el partit ha estat molt obert per els dos equips, que podem gaudir de les millors alternatives, tant a la primera com a la segona part, però que és ben cert que en els últims metres pues, o no hem decidit del tot bé o no hem finalitzat com calia. Tot i així, jo estic molt satisfet de que els nostres futbolistes s'han intentat refer a un gol que crec que ha estat molt matiner per part d'ells, que han viscut d'aquesta errada nostra en un inici mal executat doncs, durant tot el partit. Des d'aquest moment, doncs, pràcticament les Palmes han intentat controlar el partit mitjançant un bon posicionament defensiu i que nosaltres, malgrat tenir la possessió, doncs ens ha costat moltíssim generar ocasions de gol. Quan ho hem fet, no ho hem sabut finiquitar, però ens hem recuperat, ens hem refet, hem marcat, hem tingut possibilitats de remuntar i finalment no ha estat així. Crec que el segon gol ens ha fet molt de mal, però era el minut 82, sabíem que no podíem, pels efectius que tenim, doncs, o no havíem d'anar a la pròrroga i hem intentat posar tots els nostres arguments que teníem a l'abast de les possibilitats d'atac. Fixa bé amb el Juanjo i a partir d'aquí començar a generar a partir dels jugadors que teníem. Tot i així, jo estic molt, molt content del treball que han fet els jugadors. No tinc que retreure ni molt menys res i crec que hem jugat per guanyar i hem tingut l'obstacle del segon gol que ha estat massa gran després de tenir pràcticament el partit doncs, al nostre abast. Joan? Sí. Clar,